Al norte, Rafael Jimeno Puchades y acequia José María Alejandro Rius García. Luego está al este, José Monzó Benlloc. Sí. Al sur, Francisca Fita San Martín. También. Y Onofre Grafía Aliajo. Y Onofre Espinós San Martín. Muy bien. Riego por medio en parte. Y al oeste, Rafael Jimeno Puchades. 520 de Cereal Riego. 460 el Molino. Y 880 el Camino y los Ejidos. Y según catastro, 2.156 metros cuadrados. Després de la Guerra del Francès, hi hagué un canvi de mentalitat, en lo social i en lo cultural. Per al Quart de Poblet va significar l'alliberament del règim de servitud feudal, on els motxos de Poblet tenien dret en tot el mercat de la compra i la venda de terres i cases i, a més, tenien el monopoli d'alguns serveis fonamentals, que eren el forn, el molí, la màsera, els cellers. En acabar el règim feudal dels monjos de Poblet, el nostre poble veurà com terratiners de València pugnen per fer-se amb els drets de construcció dels molins hidràulics, que aprofiten un dels nostres millors potencials, la força motriç de l'aigua de la xarxa de séquies que cursa tot el nostre terme. Els molins valencians, els molins de l'Horta de València, són molins d'aigua. Això és una cosa que la gent moltes vegades no s'acaba d'adonar. Estem acostumats per les pel·lícules, també per la cultura que se'ns ensenya a les escoles a pensar en els molins de vent, són els molins de Don Quijote. Els molins valencians moltes vegades han estat i són invisibles, bàsicament perquè es tracta de cases d'una alqueria que se troba situada sobre una séquia. El molí se construeix dintre d'unes estructures arquitectòniques que no estan en funció de l'ús, tant de l'ús, sinó en funció de construir espai. Unes estructures que venen donades per la tecnologia. Quan entres dintre, entonces sí que són molt distints uns molins d'altres. Estan sobre una séquia per aprofitar l'aigua que circula per elles, que fent un salt, una caiguda, genera un moviment d'una roda de fusta durant segles, el que s'anomena el rodet, que és la que genera l'energia per a moure les moles de pedra que se troben en el que és el propi casal dels molins, la sala de moles. Al llarg del segle XIX, el nostre poble veurà com, a més del molí del Real, que era el vell molí dels Flares, sobre el Blas de Quart, en la séquia Mislata, el molí que després serà el molí de Vila, i el molí de Sant Rafael, que era propietat del conde de Ripalda. En la séquia de Mestalla, a l'altra banda del riu, es farà un altre molí, que és el que ens coneixerà després per la fàbrica de Los Colores. El tram de la séquia de Faitanar, que circula per ací, per la partida de la Folla, es va construir entre 1842 i 1845. La séquia de Faitanar se crea per els conflictes que tenia la séquia de Mislata i agarra en Manises, en el molí de Vernís, i ja ben paral·lel a la banda de dalt de la séquia de Mislata, travessant tot el terme de Manises i travessant el poble de Quart per dins, fins a plegar al molí d'Animeta. D'ahir ja creua la Nacional i se fica en el terme de Xirivella. I d'ahir ja dona servici a Paiporta, un poc de Picanya i algo de València. Mon pare era llaurador, sempre ha tingut terra així i això feia cebes, se feia carxofes, se feia totes les hortalisses. Denunciats de la séquia de Quart. N'hi havia temporades que n'hi havia més rec, hi havia més àuia, quan hi havia sequera moltes vegades gent que tenia els camps prop de la séquia Faitanar intentava regar de la séquia Faitanar i intentaven salvar-se com podien. Denunciats de la séquia de Benàcher i Faitanar. En 1850, dos terratiners de València, Juan Bautista de la Ronsa i José Ruiz, lluiten per fer-se amb els drets de construcció d'un molí sobre este caixer. Serà José Ruiz el que aconseguisca els seus drets i el que faça la primera construcció i porta la primera maquinària.
Les màquines són bastant simples. Són dos pedres, una fixa, que és la de baix, més gran normalment, i la mola de dalt, que s'anomena la mola volandera, que és la que està unida per un eix de fusta a aquest rodet que està en la part de l'aigua, que és el que gira. Per tant, transmet un moviment circular per a fer girar la mola superior, la mola volandera. Me pareix una qüestió fantàstica el que precisament l'àvia passa per un lloc, deixa tota la seva càrrega hidràulica per a poder transformar-la en energia i després tinguem la mateixa quantitat d'àvia per a poder regar els camps. O sigui, verdaderament és quasi una cosa màgica, no? O sigui, li hem tret un producte importantíssim perquè han tret una energia i no han gastat res d'àvia. O sigui, jo trobo que això és quasi misteriós. La veritat és que representen un exemple de tecnologia simple, ecològica i que es permet encendre el que ha estat una societat agrícola tradicional. En 1908 apareix un contracte d'arrendament que es conserva a la Biblioteca Valenciana on s'anomena este molí com el Molí d'Animeta. Este contracte, el propietari Juan Mora lloga a Francisco Sorní el dret de l'ús del molí i el seu aprofitament. El seu net, Pepe Sorní, és veí de Quart i ens ha facilitat molta documentació gràfica de com era el molí abans del seu enderrocament. Entendre a través de la història dels molins, a través de la història de les séquies, a través de la història de l'hort en general, el que ha estat la història dels nostres avantpassats, la història en general dels valencians al llarg dels segles, és un mecanisme, jo crec, útil i interessant per a aprendre història, aprendre com ha funcionat en el passat, però també a fer una valorització d'aquest món agrícola que produeix els aliments, molts dels aliments que hem menjat i que mengem encara avui en dia. Als anys 30, Quart encara conserva molts vestigis de la seva història. El Palau del Marquès de Tremolar, el Pont Romà, la xarxa de séquies. A partir de la demanda de productes industrials, el molí d'Animeta deixa de ser molí d'arròs i forment per a convertir-se en proveïdor de matèries primes a les indústries ceràmiques i ratxoleres, l'alabastre i l'escaiola. Estava a la fàbrica de la seda i per allí ve un caminet que en seguida passaves la via, venia un caminet de carro, el molí d'Animeta. Al costat de la via estava la bassa, l'antic Huisso. El molí se quedava a la dreta, per la Solà, i estava a l'entrar a la dreta pels llauradors d'allí que tenien els camps, i a l'esquerra per entrar al molí. Era horta, no? Entre sendes, séquies i carretera pels carros. La séquia dividia un poc el molí en els camps de baix, perquè el molí estava allí a l'alteró. Y el molino pues se encontraba desplazado del pueblo. Pasaba el tren cerca, el tren que iba de Liria a València, València a Liria. El entorn pues era tot camps i per plegar al molí d'Animeta pues tenies que anar en carretera de carro. Allí hi havia uns xops altíssims i una ombra i la séquia passant l'àuia. Jo sé que allí anava amb abuelo en gossos a matar rates de séquia. Les de la séquia són més bones que les rates. Les rates eren conills
Y a Cunga también. Alrededor de todo, aquí era mucha huerta, entonces se sembraba trigo. I també moltes cebes de gra. És que hi havia cebes baboses i de gra. Lo que se cultivava molt era herba pels animals, ciruelos, albercocs. Grilles, també plantàvem moltes viatges grilles, que eren per l'exportació. Aunque estaba en pleno campo, eso era lo último de Quart de Poblet. La última casa de Quart eren les cases que vivia Rafael Grafià, que eren les últimes cases que estaven, que donaven cara a la via del tren. Se passava la via del tren i passaves la via i entonces feia la carretera i anava al molí d'Animeta. Muy cercano al Sifó de Bolos había una familia y tenían allí, digamos, un molino de alabastro. Y yo recuerdo que allí en el molino de alabastro, una de las personas que trabajaban era Mariano. Pepe González Montero, ell i la seva família, visqueren al molí d'Animeta més de 20 anys. Ell ens ajudarà a entendre com es vivia així en un molí enclavat enmig de l'horta. Jo vaig vindre a viure al molí en l'any 43, quan tenia 7 o 8 mesos jo. Abuela Antònia, mon tio Antonio, ma tia Manola i els meus germans. I el meu germà, el més xicotet, Mariano, naixia així al molí. Per als estatgers del molí, l'edifici era a la vegada casa i fàbrica, i a la tasca de producció s'afanyaven tots els membres de la família, cadascú segons les seues possibilitats. A la banda de darrere de l'esquerra del molí deixaven la pedra que venia en el tren des de Benaguasil hasta la estació de Quart, y allí ven los carros a per la pedra. Primero venía un carro con leña, cuando yo era muy chiquitita, pero luego ya cuando ya nos hicimos un poquito mayores, venía ya un camión, ya se modernizó todo más, y venía un camión con la leña. Y darrere del molí estaba toda la montaña de piedra para anar agarrant y picarla. Y todo eso pues era muy duro, porque había que coger un mazo muy grande para partir las piedras gordas, luego coger otro más pequeño. Mi padre lo partía a trocitos y lo metía en unas llandas al horno, unos 2 hornos muy potentes que habían, de leña, y allí se cocía. Nosaltres des de xicotets ja els ajudàvem a picar pedra y a moldre la pedra. Nos gustaba ayudar a mi padre, subir a las muelas, echar la piedra, ver cómo los hornos funcionaban, metían las bandejas de las piedras, salían cocidas, incluso a veces nosotros nos asábamos cosas allí dentro. Pues així fent com un sopar tots els veïns que venien a fer pa, a tornar carabasses, cacaus i tot això. I aquests són recuerdos que me queden a mi. L'edifici del molí complia així diversos papers. Per als estatgers, era llar de vida familiar i lloc de treball. Per a la família dels amos es tractava de la residència d'estiu, on disfrutar de l'oci i de l'aigua. I per últim, el molí d'Animeta, al centre de l'horta, era punt de trobada i descans per als veïns del poble i els llauradors dels camps de la zona. Li dien a l'amo del molí Matías Lafuente Antón, encara me'n recorde. Tots els anys, en l'estiu, l'amo del molí, que la dona era mestra, venien a passar tot l'estiu així, perquè tenien xiquets i així se banyaven tots així, en la sèquia, perquè com venia la vida tan clara i tan bona. La mare estava de criar, servint als senyorets, perquè els senyorets només anaven que l'estiu. En l'hivern no anaven, perquè ells tenien la casa en Juan de Austria. Y en Juan de Austria feien la vida y en l'estiu anaven allí. Nuestros veranos eran, así como tú ibas a la playa o a la montaña, nosotros era ir al molino. Si me acuerdo que mi padre, con los bidones de la leche en polvo que los americanos daban en los colegios, madre, como era maestra, le regalaban los bidones. Allí metía la ropa y en el carro venía a don Juan de Austria al carro, y nos recogía para ir al molino. Era la libertad, sobre todo llegabas allí y es que era hasta descalzarte e ir descalzo todo el verano. Íbamos descalzos. Los primeros días aún te pinchaban mucho las piedras, pero luego ibas encantado por ahí, te levantabas y ya salías corriendo por allí. Pero era sobre todo libertad. Ir a cazar ranas, a las ranas, a la balsa del televisor y nos lo pasábamos de cine. Era como un chalet.
era como un chalet, allí la paella. Yo me acuerdo allí que en las paellas mi abuela ponía siempre la cresta del pollo, que eso ya no existe. Hoy en día son las paellas y nada más, pero allí estaba la paella y en el centro la cresta del pollo. Íbamos a la gasolinera con la bicicleta y con el bidón de la gasolina, y el que le ponía gasolina cogía la moto y se iba por ahí por los caminos, por los campos, iba con la moto por ahí. Qué tiempos. I així ho passàvem l'estiu de meravella, i a banda venien tots els veïns també a banyar-se i a disfrutar així de l'estiu, perquè així s'estava molt bé. Parece mentira que una acequia para nosotros era como una piscina de... Aquello era una playa. Cuando éramos pequeños había aquí como una zona así para fregar. Sí. Y recuerdo que una de las chicas esas que vivían por allí, la Llanos, llegaba, nos tenían que bañar, que mi madre le pegó un escamón, nos cogía de las manos así, desnudos, nos metía en la acequia. Nos cogía, nos metía hasta el fondo, nos sacaba, nos dejaba nada. Y mi madre desde la ventana la vio y le pegó una bronca de eso, con los críos. Como... En aquella época nos lavábamos y con el agua esta, y luego me acuerdo que mi abuelo o mi madre en aquella época se ponían el pelo vinagre o huevo para que tuviese fino, ¿no? Porque entonces no había champús ni nada. Y ahí estábamos al sol con el vinagre ese. Pero no digas que no pasábamos bien de la base. Y si venían de todas partes, nos podemos bañar. Todos los vecinos venían allí. ¿Tú te acuerdas del Rochet? Hombre, que las casitas que estaban, entonces estaban lejos del molino, pero hoy en día están al lado. El Rochet y luego el hijo del chalet. ¿Cómo se llama? Miguel, también. Los vecinos entonces eran más que la familia y nada, la verdad es que fue una infancia, yo la recuerdo con mucha felicidad. No tenim una constància clara de per què es deia molí d'Animeta. Sí que podem considerar que en tota l'extensió de l'horta per la nit es feia tot fosc, des d'ací fins a Xirivella. I al mig de l'horta una llum, de la mateixa manera que a moltes cases hi havia un xicotet llum d'oli per a recordar els seus difunts, una animeta. Podem pensar que el molí d'Animeta era l'animeta de tota aquesta zona de l'horta, l'única llum que es veia en la foscor. El típico candil, aceite y la mechita y eso... Cuando no había agua, no había luz. No había luz. Ahí el candil y el carburo. Y la luz la fabricábamos allí. La luz se fabricaba allí con una dinamo, había luz propia de allí del molino. Recuerdo que vino un inspector de hidroeléctrica porque veía luz y no veía los cables por dónde iban, y apareció por ahí a ver de dónde estamos cogiendo nosotros la luz, y tuvo que explicarle al papá, enseñarle todo lo de la dinamo y todo donde se enganchaba toda la luz para decirle que la luz no la producíamos nosotros. Pues així per les nits era pues, molt solitari això. I venia el recorrido que feia la Guàrdia Civil per les nits, i quan feia el recorrido venien a firmar, firmàvem i s'agitaven així, i passaven la nit, i a l'endemà pues, s'emportaven pues, un pato, un conill o lo que estava més a mà. En el molino, como estaba en plena huerta, se ve que era un sitio puntual para la Guardia Civil. Y tenían que pasar por todas las casas de campo, masías y todo eso, y también pues muchas veces había a lo mejor robos de las cebolleras, y pasaban y preguntaban si habían robos, y a veces pues se quedaban un rato para averiguar. Y de vez en cuando venía la pareja Guardia Civil, venía a cenar con nosotros, ¿tenéis postre? No, ahora lo traigo. Y se iba a algún campo, sandías, melones, melocotones, como era la Guardia Civil. Era precioso, aquello era, ¿no? Te daba alegría, te daba ese olor a huerta, que había muchos pájaros y siempre estaban cantando, volando. Y a mí eso me emocionaba, me gustaba, claro. El temps ens amaga la nostra història i fa creure que no en tenim. I fa que pergam espais que han sigut punts de referència vital per a la gent del nostre poble. I això és un tresor soterrat baix les pedres dels murs derruïts i la memòria.
Trabajaba de día y de noche, porque trabajaba en el molino, trabajaba en una fábrica de azulejos en Manises y trabajaba en el campo, que teníamos campo. Y aún ayudaba a los agricultores, domingos y todo, trabajaba. Y de noche, con la luz de la luna regaba. Sí, sí. Era un gran señor era. Ens cal construir imatges per trobar aquests tresors amagats de la vida de la nostra gent, del nostre poble. Una guia per descobrir el tresor que es trobava així, al molí d'Animeta, al centre de l'Horta. I en acabar jo, pues, ja quan me va fer més major, pues, me n'ania a treballar al flex. I passava tots els dies i veia com s'anava deteriorant tot el molí. Poquet a poquet anava desfent-se. Un símbolo total de Quart se fue con el molí de Animeta. Per a mi ha sigut tota la vida una joia de Quart.